Sagunt està d'enhorabona. La capital del Camp de Morvedre ha sigut seleccionada a Elx pel Consell de Patrimoni Històric Nacional per a representar Espanya a Brussel·les i obtindre el segell de Patrimoni Europeu. Aquest segell naix d'una iniciativa del Parlament Europeu i del Consell Europeu per a donar suport als estats membres que posen en valor el patrimoni comú dels pobles d'Europa. Un distintiu que té com a objectiu ser un mitjà de consolidació de la identitat europea. Un projecte complementari a altres com els itineraris culturals del Consell d'Europa o el Patrimoni Mundial de la UNESCO. A la fi, un reconeixement cultural i internacional a un nivell superior. Des del propi consistori destaquen la cohesió, solidesa i claredat d'objectius del projecte presentat tal i com s'ha reconegut i valorat. La pròxima cita serà l'any 2019 a Brussel·les, on Sagunt presentarà la candidatura, l'única, de l'Estat espanyol.